benvingudes. Soc en Miguel Ángel Gimeno, director de l'Oficina Antifrau de Catalunya. I avui, tot i que sigui amb uns dies de retardats, estem commemorant el Dia Internacional contra la Corrupció, que va ser el dia 9, per tant, amb uns dies d'antelació. Però el pont marcava aquestes exigències perquè sembla que no hi havia temps suficient per poder acudir als actes que s'han fet. Per situar-nos en el context, aquest dia que commemorem la lluita contra la corrupció no és per casualitat, és que és el mateix dia que hi ha la declaració també de Nacions Unides en aquest aspecte, que efectivament això va ser l'any 2003, però malauradament, i en la línia que passa sempre, Espanya fins al 2006, si no recordo malament les dates, no la va ratificar. Bé, normal que està ratificada també i per tant podem ara parlar amb propietat en aquest sentit. Quan parlem de corrupció, bueno, habitualment parlem de l'impacte econòmic, però això no és cert. No és cert, també no és totalment cert, perquè quan nosaltres diem diàleg, corrupció i democràcia, amb el títol que li hem donat a aquest acte, en realitat estem parlant ja del que veritablement és important. No és que no sigui important l'aspecte econòmic, però no és l'aspecte més important de tots els que provoca la corrupció. La corrupció destrueix la democràcia perquè destrueix les institucions, perquè fa que hi hagi una absoluta manca de confiança de la ciutadania respecte d'ells. I la democràcia sense padrins, sense agenda de contacte, sense places donades, sense favors, sense impunitats, aquesta és la democràcia. L'altra no és la democràcia. Bé, sense oblidar sovint que la Constitució espanyola és una democràcia social i de dret. Actualment es parla d'un estat liberal amb una facilitat tremenda, com si no tornessis efectivament el que diu la Constitució espanyola, que parla d'un estat social, democràtic i de dret. Ens oblidem també, com diem, a vegades també del dret. Jo vull presentar-vos avui a dues persones que tenen una llarga trajectòria professional en l'àmbit del dret, però tenen sobretot una llarga trajectòria en la lluita per la democràcia. Tots dos proporcional a la seva edat, evidentment, el que tinc aquí a la meva esquerra, que sempre ha estat a la meva esquerra, un referent per mi també. Tinc a Carlos Jiménez Villarejo, bueno, ja no sé, jo no necessito tampoc per presentar-lo per papers. Jo el vaig conèixer abans de que ell em coneixés a mi, perquè, quan jo encara era estudiant aquí a Barcelona, després quan va ser professor, vaig estar amb un jutge preparant les oposicions, eren companys amb justícia democràtica, que és el que hi havia temps en aquell moment. I això era en temps del franquisme, no era en temps de fora del franquisme. Per tant, se l'estaven jugant. Hi ha una cosa, Carlos, que jo sempre dic, home, a tu et van treure de Barcelona i et van enviar a Òscar. Sí. Que des de Barcelona ho sé perfectament, perquè jo soc d'un poble de la província d'Òscar nascut i per tant sé que és allà i que era allà en aquests anys. Sí. Segurament per mantenir-te allà molt controlat o al desert o a la muntanya, com vulguis, però en aquell moment. Carlos Jiménez Villarejo sempre ha tingut una actitud en pro de la democràcia, en pro dels drets humans i en pro dels aspectes més socials. I ho vull dir per no fer aspectes més ideològics. Sempre ha estat un home d'unes conviccions molt, molt, molt fermes. Això és el que crec i crec que encerto perfectament. En la seva evolució, en la seva vida professional com a fiscal, va ser a la província de Barcelona, quan, per,
per defensar situacions que eren de justícia respecte a persones que havien estat privades dels drets, va ser sancionat amb aquest trasllat a la província d'Osca, bueno, o més per intentar que una autoritat, un agent de policia, concretament el guàrdia civil, per ser més precís, fos jutjat o processat o ben per les preses que hi havia. Bueno, aquesta és l'actitud. Després ha continuat perfectament des d'un àmbit de fiscal a l'Audiència de Barcelona. Jo aquí ja el coneixia, ja el coneixia en aquells moments, i de fet va sortir d'un jutjat, el que jo vaig ocupar seguit amb ell. Ell ja passava a ser el fiscal en cap de la província de Barcelona. Va seguir la mateixa línia i crec que va crear certa escola en aquells moments, ho dic amb sinceritat també. Bueno, en l'any 2003 és promocionat, bueno, no promocionat, és anomenat fiscal anticorrupció, el primer fiscal anticorrupció que hi ha a Espanya. I crec que fa una feina extremadament bona, sobretot tenint en compte unes circumstàncies que es donaven en aquella situació. No hi havia cap tradició en aquest sentit, cap tradició, no se sabia ben bé quines funcions i fins a quin punt li deixarien arribar tot el que es podia plantejar en aquell moment. Crec que compleix perfectament, marca i té uns col·laboradors que han estat després de relators també a la ONU, com podrà parlar amb més propietat, i realment posa el llistó amb un límit que efectivament és complicat que després passi. S'haurà desenvolupat més tècnicament, perquè la Fiscalia Anticorrupció suposo que s'ha desenvolupat tècnicament més després, però la voluntat de crear, la voluntat de lluitar contra la corrupció en aquells moments crec que és efectivament la màxima que es podia fer en aquell moment. La seva visió de la política ha estat una visió de transformació. Sempre la política ha de servir per transformar. I bueno, s'ha implicat sempre al màxim. Ha estat, a part d'activista, d'alguna manera, en aquesta línia que dic, també ha participat en política. Va ser candidat, va ser eurodiputat, bueno, va ser elegit eurodiputat per Izquierda Unida, si no recordo malament, també. No, Podemos, però no va prendre possessió però va cessar automàticament, no? Dos meses. Per tant, tampoc podríem dir que aquí exerci d'aquestes qüestions. Ha patit denúncies en moltes ocasions per falsos delictes, recordo perfectament algunes coses que es feien, però tot això sempre ha estat precisament pel seu comportament. També ha tingut una fase de reflexió, i aquesta reflexió per fer-lo a moltes publicacions, i entre elles, i és la que nosaltres presentem avui aquí, el llibre que tenim, que és Corrupció i Fraudes, que forma part d'una trilogia que no és exactament, si no recordo també, és Justícia, Democràcia i Memòria Democràtica, jo me l'imagino com el ventall de possibilitats o posades a sobre d'una taula aquells punts que ha considerat claus. Quan li dones una ullada als seus llibres veus que tot el seu plantejament, i crec que encertadament, està molt emocionat. Gràcies per ser aquí. Avui parlarem i has de parlar del llibre, i en tot cas farem el que calgui per les preguntes, per saber què podem fer per aquestes situacions de corrupció que se'ns revelen en aquest moment. No sé, fa un moment també parlava amb algun antic company d'aquí, què està passant? Què està passant que no ens sortim d'aquesta situació? Aquesta serà segurament una de les preguntes que jo et podria fer i que et faré. I passo a presentar també a Joaquim Bosch Graus, no? Si no recordo malament, conegut en els àmbits de Vics, però sobretot en l'àmbit judicial, per Ximo, perquè és valencià de Cullera,
molt més jove que la part centroesquerra d'aquí, però no perquè sigui més jove, no és més implicat. I ho dic amb coneixement de causa, perquè estem, bueno, hem estat i estem encara, tots dos, home, no, la paraula poder no és militant, però no està tan malament, amb una associació judicial que almenys pensem nosaltres que és progressista i que tractem de fer-lo, i a vegades ho aconseguim i moltes vegades no ho aconseguim, però en tot cas aquí som, en aquest sentit. Però ell és el que és el jutge, com s'explica, és un jutge jove, és un jutge que s'ha implicat des dels primers moments i és un jutge que amb tots els seus coneixements, que són molts, encara està a la trinxera. Està a la trinxera perquè està amb un jutjat en primera instància d'instrucció, amb un poble important, però que hi ha a València, no està a València, no s'acomoda ni molt menys, i sempre està en lluita. Però, a més, també dins del que és l'Associació de Jutges per la Democràcia, ha estat un dels portaveus més que explicaven millor el que nosaltres volíem pensar com a associació i que a més donava pautes de comportaments que crec que són veritablement una línia C. També és molt prolífer, per tant, a part d'estudiós, perquè curiosament, per això que fem els jutges, d'estudiar dret civil català, valencià, bueno, això està dins de, diguem, de la normalitat. Però clar, que parli del sistema jurídic de Dinamarca en un moment respecte a la immigració, pues realment, en fi, és sorprenent i a més és una implicació, ja l'explicarà si vols en aquest moment. Però el que ha fet bàsicament és escriure també, i avui estem aquí per parlar de la pàtria i la cartera. Jo, quan he fullejat el seu llibre, de dir, una de les meves col·legues ja l'havia apuntat, havia fet inscripcions marginals. Però hi ha una cosa que em recordava molt, el que fa un temps, no fa gaire, i que tu ho cites també, és el Maurice Ravenniquet. Aquests dos llibres, i ara em refereixo al teu, La pàtria en la cartera i Corrupció i fraudes, tenen una característica comuna. I aquesta característica comuna és que no comencen a parlar, bueno, estan escrits per dues persones juristes, però no parlen de dret en el sentit tècnic de la paraula. En algun moment sí, però no és l'essència del que fa. I aprofundeixen per intentar trobar quines són les causes que provoquen aquesta situació de la corrupció, que provoquen la corrupció. Hem vingut a parlar sobre aquesta qüestió, i també et podria dir, Ximo, ara que ja estic amb tu, bueno, aquest país alguna vegada ens traurem de sobre almenys una part de la corrupció. Bueno, bona tarda a totes i a tots. La veritat és que és un plaer estar aquí a Barcelona, però sobretot perquè és un honor compartir espai amb dos figures del dret penal que per a mi són molt especials i quasi diria jo mítiques, no? del món de la jurisdicció. Nosaltres som unes professions molt tancades, actualment generen molta opacitat. La societat pràcticament no sap ben bé què és el que passa dintre de les nostres professions. Nosaltres ho sabem bé, i massa, de vegades massa, no? Però crec que hi ha hagut pocs juristes en línies generals que hagin intentat traslladar, no?, algunes de les reflexions del que està passant a dintre i connectar-les amb problemes de la societat. I jo, francament, vull ser continuador d'aquesta tradició. No som massa, però crec que som molt bons, no? Els que han estat ahir, els capdavanters, jo crec que claríssimament Carlos Jiménez Villarejo, efectivament, per edat, per la seva trajectòria, una part de la qual important va estar durant la dictadura, perquè va ser el primer fiscal en cap a anticorrupció i pel seu compromís cívic, per les seves inquietuds socials i per moltes coses, doncs, evident que és una figura quasi legendària, no?, entre els juristes del nostre país, especialment aquells que tenim inquietuds sobre problemes de corrupció,
bueno, Miguel Ángel Jimeno és un penalista d'enorme prestigi, no sols en la nostra organització, Jutges per la Democràcia, on ell va ser un grandíssim portaveu, sinó també en el conjunt de la doctrina penal del nostre país, i a banda va ser president del Tribunal Superior de Catalunya i damunt en una etapa especialment complexa, difícil i que crec que va gestionar amb mà esquerra però també amb coneixement, no? En línies generals. I per tant no és habitual, no? Compartir taula amb dos monstres, no? Del penal com avui tinc l'ocasió de compartir aquí a Barcelona. Sobre la pregunta concreta, Miguel Ángel, que planteges, home, jo per part escric el llibre com a la resposta a una pregunta, no? Una pregunta de per què passa el que estàs comentant. Jo he estat destinat principalment a jutjats valencians i des del primer dia allà on he estat m'ha tocat imputar alcaldes i regidors valencians, per supost. Vull no saber, no fer risa, però altres voltes, a Tarragona, a altres llocs, dic-nos amigó que a Catalunya el problema també és greu. Al País Valencià hi ha un greu problema. Segurament a Catalunya no és tan greu, però el problema també existeix. No? Canviava de jutjat i diu, bueno, anem a veure què passa aquí. Exactament igual, alcaldes i regidors. Bueno, fins al dia d'avui que continuo imputant alcaldes i regidors. I clar, us has de fer la pregunta de per què. Perquè, tot i que aquí ho hem normalitzat, jo us asseguro que això no és normal en democràcies avançades. La qüestió sobre Dinamarca. Dinamarca és un país que jo conec molt bé perquè la meva parella és danesa, l'origen danès, els meus fills també tenen la nacionalitat, l'únic que no soc danès a casa soc jo, estic a minoria, com se podria, me van expulsar d'allà, no? I clar, jo us asseguro que si a Dinamarca passara la dècima part del que passa aquí, estaria la gent al carrer dia i nit fins a que se depuraran responsabilitats. Aquí, si es fixem bé, encara que ho hem normalitzat molt, en molts territoris autonòmics, al País Valencià, Catalunya i altres, hem tingut condemnats en presó provisional o ara mateix encausats presidents del govern autonòmic, consellers, presidents de les diputacions, alcaldes i regidors de les principals ciutats del país. Vos dic que això no passa pràcticament en cap país democràtic europeu. Això no passa ni a Nàpols ni a Sicília. M'he molestat en comprovar-ho. En el sud d'Itàlia n'hi ha allò que es diu corrupció sistèmica. Corrupció sistèmica és aquella Centroamèrica, sobretot, per exemple, hi ha corrupció dels polítics, però dels jutges, dels policies, dels militars, dels funcionaris, l'espai públic està molt corromput. Però aquí la gran singularitat és que la corrupció està molt centrada en l'àmbit polític. No vol dir que no hi hagi, òbviament, jutges corruptes, no fa massa van treure la presó a Salvador, per exemple, o altres. Aquí tinc en el cas de Pasqual Estevill, he tingut casos però puntuals. Però a Itàlia, per exemple, n'hi ha en alguns àmbits que dia, per les màfies, alguns organitzats del sud d'Itàlia, funcionaris, policies, però en l'àmbit polític els nivells de concentració són molt exagerats. I clar, la pregunta és, d'on ve això, no? És una pregunta que s'ha de fer, no? No només sembla suficient amb imputar l'alcalde de regidor. Com és possible, no? Uns nivells tan elevats. I clar, la primera resposta, que tots hem passat per aquí, i per tant jo no li vaig a reprochar a ningú, és que això és biològic. Això és el gen corrupto espanyol, o valenciano, o català, no? Clar, a poc que ho analitzes, t'adones que això no és veritat. No existeix aquest gen. I si existirà, seria una notícia pèssima, perquè l'ADN és pràcticament impossible de canviar, a la qual cosa estaríem condenats a patir la perpetuïtat dels corruptes. I a poc analitzar el problema, i el que han escrit els principals experts en la matèria, t'adones que no hi ha un problema biològic, sinó que hi ha problemes de configuració institucional. Que hi ha sistemes institucionals, com el de Dinamarca, entre altres països, no? que dificulten molt la corrupció, i n'hi ha altres que deixen molts espais oberts i la possibiliten per falta de desenvolupament institucional. A mi m'agrada dir que el dia que tinguem un creixement institucional, una separació de poders ferma i uns espais de vigilància del poder, com els que tenen a Dinamarca, a Alemanya, a Suïssa, a Nova Zelanda i altres països que van per davant, si arribem a aquests nivells institucionals i seguim tenint corrupció, està claríssim. La culpa serà de la sangria, de la paella i de la migdiada.
Mentre no arribem a aquests nivells, pensem que el que s'ha de fer és analitzar, com intentem fer, pues Carlos, jo, altres autors que ens hem posat el problema, per a mirar com milloren les nostres institucions per a dificultar la corrupció. Molt bé, gràcies. Jo crec que ja has tret un tòpic d'aquestos que es trobem sovint, no? Altres vegades és que si som els de cultura més catòlica respecte al calvinisme, etc. Bé, no crec que sigui veritat. Jo recordo una vegada una persona que deia, home, tan dolents no som. En aquests moments hi ha una de les coses que el nostre país és la número 1 de en positiu, el trasplantament d'òrgans, la donació de trasplantament d'òrgans, que es fa, a més, gratuïtament. Precisament poder aquí està una mica. La solidaritat que es demostra en aquests aspectes és la primera que hi ha en tot el nostre àmbit cultural. Per tant, no crec que tinguem una ADN d'aquí. Tenim costums d'algun tipus i tal. Carlos, tu profunditzes moltíssim entre les... para ver todo el proceso entre las causas estructurales que se dan y las consecuencias que son de esas. Es decir, creo que ya has definido de alguna manera, ya no vas al tópico, creo que tú ya lo tenías integrado y entonces vas a explicar exactamente cómo lo ves. También hay una cuestión que ya le he comentado a Chimo, es que, claro, a poco que nos remontemos en la historia, la verdad es que es tremendo, pero incluso en aquello que recordamos ya, tiempos de la dictadura, que ya en todo o en parte la hemos vivido, centrados en la corrupción, realmente parece que se reproducen procesos. Les hemos cambiado un poco el sombrero, como mucho. No sé cómo lo ves. Muchísimas gracias por la invitación de Miguel Ángel y por la presencia de Chimo Bus, por supuesto, porque me parece un lujo teneros a los dos a la derecha, pero en sentido espacial de la palabra. Muchas gracias, Miguel Ángel, por la invitación a este acto y gracias a todos vosotras y vosotros por la presencia en el mismo, porque para nosotros es una satisfacción y al mismo tiempo una manera de comunicarnos experiencias profesionales que han sido y han tenido un eco más allá de la pura experiencia personal, que es, por otra parte, lo más relevante que se puede generar sobre esta materia. Hablamos de la corrupción, en efecto. Yo prefiero pasar por encima de los momentos que viví como fiscal, como natural, porque ingresé en la carrera fiscal en 1962, por tanto, ya son muchos años los que viví en esa... experimenté esa carrera y luego ya llevo muchos años jubilado, ya muchísimo, pero bueno. Lo que sí es cierto es que en esa experiencia como fiscal, aparte de ese momento al que se ha referido Miguel Ángel con lo cierto del tránsito por la dictadura, que fue duro, puesto que sufrí sanciones de traslados forzosos, etc., en efecto a la ciudad de Huesca, donde sí que me vigilaban. La Guardia Civil no paraba de vigilarme. Es más, llegaba a decir, a través de mi secretaria, que era enseguida era una persona joven, pero era una funcionaria de justicia, que enseguida conectó, tuve una buena conexión personal y profesional, etc. Su marido era miembro del Cuerpo Nacional de Policía, entonces tenía bastante información. Y recuerdo una vez que, es una anécdota, pero es muy significativa del momento que se vivía en esa etapa, eran los años 73, 74, 75, es decir, antes de la muerte del dictador. Me dijo un día, mi secretaria me dice mi marido que le ha dicho a la Guardia Civil que ayer estuvo usted en casa de Monseñor Osés, que era el obispo de Huesca. Con lo cual dices, pero la Guardia Civil, ¿por qué tiene que preocuparse hasta de dónde yo visito a un obispo? Lo cual demostraba el nivel de control que había sobre mis movimientos, que por otra parte en Huesca poco había que hacer, y tú lo sabes, Miguel Ángel, porque tampoco era mucho de sí. Pero bueno, eso es la realidad. Pero volviendo al tema fundamental que nos trae aquí, que es la corrupción, yo quiero señalar algo que me parece importante. La corrupción tiene un recorrido muy largo, en Cataluña en particular, desde lo que yo
conozco mejor, aparte de la experiencia posterior, como fiscal jefe de la Fiscalía Anticorrupción, que por cierto, mañana se celebra el 25 aniversario de su constitución, fue en diciembre de hace 25 años. Bien, pues en el periodo en el que yo empecé como fiscal a preocuparme por esos temas, ya surgió uno muy importante, y es que el presidente de este país, de Cataluña, de la Generalitat, y por tanto Jordi Pujol, pues según los informes del Banco de España, del Ministerio de Hacienda, etc., pues había de alguna manera colaborado en la quiebra de Banca Catalana y de todo lo que ello significó desde el punto de vista económico, social y jurídico, puesto que fue motivo de una causa penal que luego terminó archivada por la mayoría de los jueces que compusieron el tribunal, salvo 8 magistrados que votaron a favor de la continuidad de ese proceso y de que hubiera sido procesado, entre los cuales, lo digo porque es una anécdota que es interesante, entre los cuales estaba la actual ministra de Defensa. Era una de los 8 fiscales, de los 8 magistrados que votaron a favor del procesamiento de Jordi Pujol. Bien, eso parece una anécdota, no lo es, porque lo que se refleja sobre lo que significa el ámbito de la corrupción, en este caso entendida como fraude fiscal, yo creo que es uno de los motores más importantes de la corrupción, la defraudación en el pago de nuestros impuestos, etc., era julio del 14, cuando Jordi Pujol declara que llevaba, desde que tomó posesión como presidente de la Generalitat de 1980 hasta esa fecha, en que en efecto su esposa e hijos habían regularizado X millones de euros, había defraudado Hacienda de forma sistemática durante todos esos años, incluidos los 23 que había sido presidente de la Generalitat. Lo cual llega un momento en que plantea cómo es posible que el presidente de una comunidad autónoma, vamos a llamarle así, como Cataluña, con esa trascendencia, con esa importancia que tiene en el conjunto del Estado, etc., pueda estar 23 años defraudando a Hacienda, por una cantidad que nunca hemos llegado a conocer con exactitud, y que las autoridades tributarias del Estado no se percibieran de ese fraude, lo cual es insólito, porque basta que a cualquiera de nosotros cometa un error en la declaración del IRPF o de cualquiera de los impuestos que estamos obligados a hacer para que inmediatamente, una vez que se ha cometido por un error en un impreso de aquello del IRPF, nos llaman y casi nos abren expediente. Pasaron 23 años en el que el presidente de la Comunidad Autónoma de Cataluña estaba defraudando a Hacienda y nadie detectó y nadie denunció ni nadie persiguió semejante fraude. Cuando, por otra parte, había un convenio internacional en aquella fecha ya vigente, en el que se declara, supongo que lo sabéis también, en el que se declara que se establezca una especial vigilancia tributaria sobre las personas que tenían responsabilidades públicas. Eso fue un convenio internacional que evidentemente aquí no se aplicó, ni en ese caso ni en otros muchos, supongo, pero que daba una imagen de la pasividad de los poderes públicos ante no solamente el fraude fiscal de Jordi Pujol, sino que al fraude fiscal con carácter generalizado que se ha debido producir en España desde 1980 en adelante y que sigue produciéndose con la mayor impunidad. Y ya que hablo de este tema del fraude fiscal, quiero hacer referencia a algo que también Chivo conoce perfectamente, y es cómo a estas alturas de la historia que estamos viviendo, de la historia política y de la historia económica y en definitiva también de la historia judicial, cómo es posible que subsistan aún los llamados paraísos fiscales. Los llamados paraísos fiscales tienen una trascendencia enorme en el fraude fiscal generalizado y en muchas otras operaciones delictivas de carácter económico. Bien, yo creo que más allá de una norma del año 91 en que se relataban los paraísos fiscales, y que recuerdo perfectamente, yo creo que por mucho que se acuerden determinadas
en determinados encuentros de las autoridades internacionales, etcétera, yo creo que no se da ni un solo paso para acabar con una situación como es la de los paraísos fiscales, que favorece la libre circulación de capitales de origen ilícito o delictivo, puesto que permite la ocultación de esos capitales en dichos territorios. Territorios donde las personas no son identificadas personalmente, sino a través de nombres ficticios, territorios que no dan nunca relación de la titularidad real de las cuentas abiertas en las diferentes entidades bancarias, se integran en esos paraísos y que por tanto permiten una ocultación sistemática del dinero negro, del dinero oculto que circula por el conjunto del mundo en que vivimos y que permite prácticamente una impunidad perfectamente calculada y perfectamente consentida por las autoridades de los respectivos estados. Yo recuerdo que en mi etapa como fiscal anticorrupción era terrible ver cómo en una determinada diligencia abierta contra el BBV, no sé si entonces era A o todavía era BBV solo, por un tema de las pensiones otorgadas a los miembros del Consejo de Administración, etc., y que estaban por lo visto depositadas los importes correspondientes en la isla de Jersey, que está en el Canal de la Mancha. Recuerdo que en ese proceso, el juez Garzón, que era el que llevaba la causa, solicitó a las autoridades británicas en la isla de Jersey que remitiese la información correspondiente a esas cuentas de estas personas y de los bancos donde se encontraban depositados dichas pensiones y el importe de las pensiones. La isla de Jersey, nunca lo olvidaré, contestó que no iba a dar esa información. Se lo dijo al juez Garzón, no lo dijo a mí como fiscal, se lo dijo al juez de instrucción. Le dijo al juez de instrucción que no podía dar esa información porque no le estaba permitido por la ley. Punto. Esto es un ejemplo de los muchos que se podrían decir de investigaciones que han sido prácticamente frustradas o cuando no prácticamente mermadas de raíz a consecuencia de la oscuridad con que se mueven los capitales en el universo en el que vivimos y particularmente de esa realidad que son los paraísos fiscales. Tengo que decir para mi satisfacción que no he callado nunca ese problema. Es más, en el 30 de octubre del año 2000, cuando todavía era fiscal en Madrid, en anticorrupción, comparecí en el Senado, a petición, no sé de qué grupo del Senado, pero comparecí en el Senado, y el objetivo era fundamentalmente explicar la necesidad de poner fin a los paraísos fiscales. Año 2000, estamos a año 2022. Allí había senadores de todas las corrientes políticas, todos me oyeron, evidentemente, con la atención y a la educación correspondiente, pero las consecuencias de aquella intervención pública ante un órgano legislativo de la máxima categoría, como es el Senado, no sirvió para nada, porque nunca desde entonces se ha adoptado ninguna medida encaminada a controlar el movimiento de capital hacia los paraísos fiscales procedente del fraude fiscal o de negocios ilícitos. Por ejemplo, y termino con la intervención, como saben perfectamente, está pendiente de juicio oral el proceso contra la familia de Jordi Pujol Soler. Está pendiente de juicio oral. El escrito de acusación se formuló el 21 de mayo de 2021. 21 de mayo de 2021. Aún no se ha señalado el juicio. Hace año, más de año y medio. Más de año y medio. Pues bien, según se describe del escrito de acusación formulado por la Fiscalía Anticorrupción, todo hay que decirlo, y muy bien redactado y muy bien elaborado, hay referencias continuas a movimientos de capitales de la familia de ese señor por Panamá, por México, por Liechtenstein, por Suiza, por Luxemburgo, es decir, por todo el mundo, a través de sociedades, era una ficción, porque no son sociedades reales, eran sociedades fingidas para ocultar el movimiento de capitales hacia esos territorios llamados paraísos fiscales. Y por tanto, eso demuestra las debilidades que tiene el sistema
en cuanto permite no solamente la subsistencia de esos territorios, sino que permite, desde el punto de vista de nuestros gobiernos en España y en Cataluña menos, que no tiene competencia para ese terreno, pero sobre todo en España, no han tenido la decisión y la capacidad y la voluntad y la valentía de poner fin a ese disparate que significa tener territorios que amparan la delincuencia económica de gran alcance y que causa unos perjuicios económicos, en definitiva, a la comunidad no solamente del Estado español, sino a la comunidad internacional, porque hay datos concretos y perfectamente determinados, pero así lo justifican. Por tanto, estamos en una situación realmente difícil, realmente compleja, y yo creo que falta mucho camino por recorrer para afrontar de lleno el tema de la corrupción, sobre todo porque luego añadiré algunas reflexiones más complementarias de las que acabo de exponer, porque me parece importante, porque estamos ante un fenómeno internacional, en el que no hay una respuesta adecuada ni por los órganos de la Unión Europea, ni por los órganos de la ONU, ni por ningún órgano de un otro organismo internacional. Quizás hay voces de denuncia por el Consejo de Europa, no lo dudo y creo que es así, pero esas denuncias del Consejo de Europa tienen un relativo o escaso valor de cara a la efectividad de que esa denuncia se convierta en una realidad de medidas adoptadas eficazmente por los respectivos gobiernos. Por ahora, continuamos el debate. Gracias. Gracias, Carlos. Muy bien, has ubicado alguno de los aspectos que, en fin, uno de los referentes que hay para analizar exactamente qué pasa, ya situando la corrupción en un ámbito ya político. Chimo, tu libro documenta, creo que documenta bastante bien o muy bien, no un asunto, sino múltiples asuntos que hay. Desde luego, además, en fin, como pasa de cuando en cuando, pues mirando incluso los originales de las resoluciones que se dictaron en esos supuestos y tal, documentas multitud de casos valencianos, catalanes, españoles en general, y algunos que desde luego no sé si son corrupción, pero sí es una absoluta falta de integridad de personajes, como se dieron, bueno, Roldán, había ambas cosas, o Vera, o Baeza, o Gil, todos estos asuntos. Tú los documentas muy bien. ¿Crees que, cómo es posible que se den todas estas situaciones? Ahora Carlos ya ha apuntado un poco, aunque solo sea por el tiempo que ha transcurrido entre una acusación y que se fije una fecha para juicio oral, ¿cuáles son las debilidades normativas que hay? ¿Quiénes son las fortalezas que tienen en aquel caso? Tú apuntas a algunas cosas de estas. Bueno, díganos. Sí, ya anem a veure. Efectivament, en el llibre analitzo més de 300 sentències. De fet, el text original tenia previst una relació de les 300 sentències perquè cadascú poguera analitzar-les, no? També poguera donar-les, però al final el llibre havia de tenir una extensió d'unes 250-300 pàgines i ens ha d'anar a més de 400 i ja havíem de tancar el llibre d'alguna manera i no va anar a la relació. Però sí que veus tot un seguit de dinàmiques i sobretot és una cosa que Carlos està apuntant ara, les enormes dificultats d'una resposta penal en solitari front al problema de la corrupció. La resposta penal ha de ser una resposta en el conjunt, però difícilment ha de ser única i tan sols jo crec que pot ser discutible que hagués de ser la principal. El dret penal arriba normalment tard, quan el mal ja s'ha produït. És necessari que existisca per a generar aquest efecte de prevenció general, aquest exemple dissuasori, perquè sempre serà més important intentar que la corrupció no es produeixi. Jo soc jutge instructor. Sé que quan els jutges instructors donen les primeres patades, els diners molt sovint s'han volatilitzat. I certament, com apunta Carlos, no és casualitat que passi el que passa. Els paraïsos fiscals existeixen perquè els principals països del món i la gent més poderosa del món vol que existeixin, evidentment. Si el Regne Unit no hagués volgut, el que passa a Chelsea no hauria passat, i si Estats Units volguera, acabava amb el que passa a Panamà en una setmana. Evidentment, sense cap problema. Si això passa és perquè hi ha uns certs consensos,
l'alta economia, del món polític a nivell internacional, que això permeti tant de bo canviés. Per això és tan important que en l'escala interna, diríem, en l'escala estatal, poguessin existir mesures fortes de prevenció per evitar que es pugui produir el delicte. La corrupció que arriba als jutjats, la que es jutja, és la punta de l'iceberg. Això és una cosa notòria. En els delictes contra la propietat, diríem ordinaris, els robatoris, els furts, prou del 90% dels furts i robatoris no són condenats i mai sabrem qui és l'autor. Seria una ingenuïtat pensar que el món de l'alta delinqüència econòmica no és igual o pitjor. I més un món on fins i tot és difícil de detectar el delicte. És allò que es llama delitos in victima moltes vegades, no? Quan te furten la cartera n'hi ha un perjudicat, podríem dir. Quan es furten la cartera a tothom, també n'hi ha un perjudicat, però és més difús, no? I per això, precisament, com és tan difícil de jutjar la corrupció, és importantíssim el que fan els països més avançats en la matèria. Ni Dinamarca, ni Nova Zelanda, ni Suïssa tenen nivells baixos de corrupció, incrementant penes, posant cadenes perpètues ni penes de mort als corruptes. Han aconseguit rebaixar la corrupció en creixement institucional. Un altre tipus de mesura i la prevenció és important. I donaria una dada per entendre una mica el conjunt del problema. A principis dels anys 90, Josep Borrell, que avui és conegut per moltes altres coses, en aquell moment era conegut perquè era ministre d'Obres Públiques. Va tenir el detall de reunir en el seu despatx com a ministre els màxims representants de les 7 principals empreses constructores del país. Per a demanar-los que no continuaren pagant subornos per a quedar-se amb els contractes públics. Això és impressionant. Jo recordo que anava a la facultat, que cridava l'atenció, però oblidem molt aviat coses que són importants. No ho he inventat, busco en Google, Borrell, reunió amb constructors, allò va sortir a tots els mitjans, gran escandalera, evidentment, però què suposa, no?, de confessió d'estat. A l'endemà li va contestar el president de la patronal, el president de la COE, José María Cuevas. També estan tots els diaris, digueu de Meroteca, busca Google, José María Cuevas, Borrell, corrupció, i bueno, tot el que explicava, no? Va dir que era veritat i que fins i tot Borrell se quedava curt, perquè no tenia que haver cridat només als grans empresaris d'obra pública, sinó també als de subministres i d'altres serveis. I aquest, que era una pràctica habitual a l'administració pública. Però només discrepava una cosa, va dir el president de la COE, en que els empresaris pagaven, perquè si no pagaven, no s'adjudicaven les obres públiques. Qui dels dos tenia raó? Pues, home, allò que es diu persones complementàries, no? Els dos tenien raó, probablement. És a dir, els empresaris pagaven perquè volien quedar-se en l'obra, perquè damunt eixien guanyant, sortien guanyant, i molts polítics no adjudicaven si no tenien la propina fraudulenta. És evident que això no passava en el 100% de les obres públiques, ni segurament en el 50%. Clar, estem parlant d'uns signes estructurals que estan recollits en molts estudis sobre comportament empresarial en l'àmbit públic de la Unió Europea fins al dia d'avui. En prop del 90% dels empresaris enquestats diuen que no concursen perquè gran part de les contractes estan donades abans de convocar-se. N'hi ha alguna dada afegida en la mateixa línia. El Tribunal de Cuentas Europeu va fer un informe en el seu moment, amb sorpresa constatava, perquè algunes obres eren subvencionades per la Unió Europea, per això n'hi havia auditors europeus, que en igualtat de condicions orogràfiques, les autopistes espanyoles costaven el doble que les alemanyes. Que els auditors europeus tiraven les mans al cap, que diuen com és possible això, quan hi ha els salaris, el cost de vida, els altres elements que concorrien, i en un esforç de diplomàcia acabaven dient, bueno, és que en Espanya hi ha uns artificis en la contratació administrativa de modificados de la adjudicación, fraccionamientos, hacer una serie de equilibrios para explicar que aquí pasaban cosas que no pasaban en altres países. Y sovint la ciudadanía, cuando veía yo a la España del despilfarro y todo ello, tenía mucha gente que pensa de buena fe que tenemos políticos malgastados, manirrotos, derrochadores, negligentes, pero sovint el que n'hi ha darrere són casos de corrupció. De fet, una dinàmica quasi permanent en les sentències que us podeu analitzar és que quasi sempre el que n'hi ha són sobrecostos
que s'explica per la corrupció. I ahir hi ha una regla general. A preu de mercat no pot hi haure corrupció. No sé si s'entén l'axioma. Diguem, per a que hi haure corrupció, ha de hi haure un sobrecost. De que pagar-se més per el cost real del servei o de l'obra pública, per a que aquest sobrecost es pugui repartir entre el polític corrupte i l'empresari corrupte. Però en la mesura en què siguin capaços d'implantar mesures preventives, amb no sigui tan fàcil contratar per la part del preu del mercat, amb no sigui tan fàcil contratar a trames properes als polítics, on hi hagi controls interns de les administracions públics que siguin eficients, on tinguem sobretot un major control de la tesoreria dels partits polítics, que s'ha demostrat que aquestes sentències, aquestes fets provats, bueno, de les sentències que demostren que els principals partits, també a Catalunya, s'han finançat de manera regular gràcies a la corrupció, en la mesura que això sigui més difícil, jo crec que no em portarà a confiar en que el dret penal pugui resoldre el que té molt difícil de resoldre. Molt bé, molt ubicat. Des de l'oficina antifrau, que no tenim unes competències d'investigació, o almenys no tenim unes capacitats d'ingerència per fer les investigacions, el que dificulta molt aquest aspecte, hem fet una aposta molt ferma per la prevenció. I realment, home, és lenta, no es veuen els resultats de seguida, però realment jo crec que és l'únic futur. Tots els que som jutges i fiscals ja l'hem vist alguna vegada, sabem positivament, això ho hem dit, que amb el dret penal no solucionem. Una cosa és que s'hagi de, que hagi d'estar vigent i que s'hagi d'aplicar amb aquell assumpte, però per definició arriba tard, perquè clar, ja ha passat el fet quan tu apliques el dret penal. Per tant, és evident que hi havia, però costa bastant implicar a les persones, a les administracions, a les institucions, en aquest àmbit preventiu. A l'oficina sempre ens hem plantejat que hi ha situacions de risc, que no és corrupció, de risc de que es produeixi la corrupció. Per tant, si sabem gestionar els riscos, podrem evitar una gran part de corrupció. I això no vol dir tampoc que després no tinguem també actuacions davant de les contingències, és a dir, el dret penal o el dret administratiu sancionador o qui sigui. Però, evidentment, en primer lloc, hauríem de plantejar aquest sistema. Però, a veure, i parlo aquí amb bastant coneixement de causa, quan parlem de conflictes d'interès, és a dir, dit amb la versió més mediàtica, doncs de portes giratòries, o quan es reparteix després, o realment, senzillament, que el que pren la decisió és una persona que té un interès particular en aquest assumpte, i per tant aquesta decisió no és objectiva ni de cap manera, i evidentment a partir d'aquí sí que es produeix una corrupció. Amb aquestes situacions, cada vegada que parles de conflicte d'interès, i nosaltres les diem, no espereu que es produeix el conflicte, actueu abans, teniu preparades les eines perquè puguem resultar, perquè puguem gestionar. Ens trobem en situacions molt difícils. Quan nosaltres hem demanat, i continuem demanant, i no ens cansarem, perquè això també és qüestió de pluja fina, no? Vull dir, nosaltres estem dient, a veure, cada vegada que un representant públic, o un home públic, un funcionari públic, o un alt càrrec, que té capacitat de decisió, rep amb una persona, un grup, un lobby, que en principi tots poden ser legítims, no hi ha cap problema, una organització, diguem, de defensa de la natura pot fer lobby. Ara la qüestió està és quan la fa en funció de quins interessos. Però des d'un punt de vista de transparència el que volem és que cada funcionari públic que rep un d'aquest ha de posar en la seva agenda a qui rep i de què han parlat i si hi ha documents, quins documents s'han fet. Perquè tota la ciutadania té dret a saber com es prenen les decisions. Jo crec que aquí és un dels punts que nosaltres tenim. En aquests aspectes jo crec que encara no estem avançats. Bé, a vegades té errades. Mireu també el que passa al Consell al Parlament Europeu amb la vicepresidenta. Alguns li feien un gran lobby i sobretot molt lucratiu i actuava. Aquestes són les conseqüències. Si es posen uns mitjans jo crec que ho farem bé. Bé, com ho fem, Carlos? ¿Cómo lo hacemos? Pues habría manera de hacerlo, pero yo creo que no termina de decidirse
las autoridades competentes, es decir, los gobiernos, para llevar a las respectivas cámaras legislativas, Congreso, Senado, etcétera, las iniciativas necesarias para abordar ese problema. Yo quería destacar, de todo lo que hemos dicho hasta ahora, algunos elementos nuevos, que yo creo que son complementarios de lo que ha dicho Miguel Ángel y lo que ha dicho, por supuesto, Chin, que es lo siguiente. Tenemos una ley, tenemos en el Estado y la tenemos aquí en Cataluña, una ley de altos, un régimen general de altos cargos. En este régimen general de altos cargos hay una tolerancia inadmisible sobre el control de sus bienes y sobre el control de la actividad de donde proceden cuando ocupan el cargo público y a la que van a desplegar su actividad cuando deja la función pública y pasa a la actividad privada. Hay déficits gravísimos en esa ley, en la ley estatal y en la ley de Cataluña también, porque hay una ley similar o complementaria que prácticamente sigue las pautas, la de Cataluña me refiero, de la ley estatal sobre el régimen de los altos cargos. ¿Por qué? Porque hay no hay un suficiente control, por ejemplo, del régimen de bienes de carácter mueble o inmueble de estas autoridades o altos cargos, y si lo hay, no hay un elemento de control real sobre el movimiento de esos fondos económicos que tiene la titularidad el que ocupa un alto cargo. Hay una llamada, creo que se llama Oficina de Altos Cargos o algo así, que tiene como misión velar porque se cumplan las normas dictadas en esa ley sobre incompatibilidades, por ejemplo, tema fundamental, y que ya lo ha citado él, sobre incompatibilidades, sobre titularidad de bienes de diferente naturaleza, sobre las relaciones que se pueden derivar de esa titularidad de bienes de todo tipo, de bienes inmuebles o de bienes muebles, etcétera, o de valores de cualquier naturaleza. Y, por tanto, eso creo que ha sido siempre un factor que ha favorecido, y yo en su día también lo denuncié en algún momento respecto de algún destacado político, que el movimiento de los políticos desde el mundo de la actividad privada al mundo de la actividad pública, ocupando además altos cargos, y viceversa, que son a lo que se refería Miguel Ángel, la salida de la función pública para pasar ocupar altos cargos en el mundo de la empresa privada, o sea que estamos viendo continuamente, son cuestiones que no están bien reguladas. Están insuficientemente reguladas en beneficio de la actividad ilícita y del enriquecimiento injusto de estos altos cargos cuando lo ocupan. Yo recuerdo que estas ideas y estas palabras tienen su sentido cuando uno ha estudiado, digo ha estudiado porque no intervine, como es natural, porque no podía intervenir, ya estaba jubilado, pero cuando se desarrolló el proceso del gran fraude cometido en el Palau de la Música Catalana, por ejemplo. Yo creo que es uno de los ejemplos más que reflejan con mayor claridad cómo desde la actividad pública se puede estar con complicidad con entidades privadas, se puede estar prácticamente vaciando patrimonialmente una entidad, en ese caso era el Palau de la Música, pero al mismo tiempo se está beneficiando a una entidad que también es pública, pero no por su actividad empresarial, sino porque es un partido político, como en el caso era Convergencia Democrática de Cataluña. Por tanto, yo pienso que tenemos leyes que son insuficientes, leyes que son, yo diría que vagas, imprecisas, inconcretas, y esas leyes no son suficientes para controlar y para corregir, por tanto, las actuaciones fraudulentas o directamente corruptas del mundo de las actividades políticas. Yo creo que este es un mundo importante, pero si acaso espero un poco a las siguientes intervenciones, y hablo de un tema que me parece fundamental en el control de la corrupción, al menos
en España. Cuando digo España, digo naturalmente también Cataluña, y me refiero, pero lo aplazo para una posterior intervención, a los partidos políticos, que son una de las fuentes fundamentales de por qué la corrupción se ha propagado en España de la forma que se ha propagado y se sigue propagando, a veces de forma oculta, y que todavía ni siquiera conocemos porque no ha habido mecanismos suficientes para detectar estas irregularidades, que no son irregularidades, son conductas directamente delictivas. Bueno, aquí hem posat ja el dit a l'ull, realment, amb la qüestió. Solament dir una cosa abans, que són possibles fer coses? Clar que és possible. Miri, estem en tràmit encara amb els coneguts com a fons Next Generation, i clar, quan la Unió Europea demanda, diu que hi hagi una manifestació política, una declaració política amb la que s'afirmi la voluntat d'integritat i de tirar endavant l'honestitat en l'actuació amb aquests béns. Però a més s'han de fer un anàlisi dels riscos amb el que està amb aquesta activitat concreta i a més dels conflictes d'interès. I el que no faci totes aquestes coses no li donarem els fons, o li treurem els fons, o parcialment, dit d'una manera molt, molt... I quan jo m'he fet, i he fet públicament aquesta pregunta, i per què solament els fons de la Unió Europea i no els fons que posseixen dels nostres impostos, que són pagats directament? Bé, ja que estem topant ja amb una qüestió, s'ha parlat dels partits polítics. Jo crec que sí que mereix una breu intervenció en aquesta, per això tancarem amb aquest àmbit tots els aspectes i donarem la veu als aquí presents, que segurament tenen moltes ganes també de preguntar alguna cosa. Bueno, el tema dels partits és evident que si són campions d'Europa, no? Corrupció política, però d'alguna manera, o almenys estem en la part molt alta, que aquests partits polítics alguna relació hauria de tenir amb això, no? Però la casualitat seria, no?, que no hi hagués. I jo, a poc que he analitzat el problema, veig que efectivament tenim un greu problema en la configuració dels partits, i això el problema és que ve de lluny. Jo, francament, intentant buscar explicacions, bé, a mi l'explicació central és el franquisme i el trànsit al sistema democràtic. És a dir, és ahir on se configura un sistema de partits molt concret, com és el nostre, i es va fer en un context molt determinat. Pensem, per exemple, en la corrupció urbanística. No? Jesús Gil no va inventar la corrupció a Marbella i a la Costa del Sol. Jesús Gil seria un personatge singular, un tipus deshonest, el que vulguem, però no tenia capacitat per inventar quasi res. Està documentat que la corrupció en Marbella i a la Costa del Sol comença quan els notables locals regalen terrenys, propietats i favors a la filla de Franco i al marquès de Villaverde per a que passin allà a l'estiu, una manera de promocionar, no?, la seva terra. Altres càrrecs del règim, ministres, generals, clar, com va el caudillo i la filla del caudillo allà, pues, també volen codejar-se allà en estiu, i això genera tot un seguit de moviments especulatius, pelotazos i autèntica depredació del litoral, no només a Andalusia, sinó en repliques, òbviament, en tot el litoral, País Valencià, Catalunya, Múrcia, a Canàries. Això està documentat. Està documentat les manipulacions urbanístiques, recalificacions, que comencen en el desenvolupament de la dictadura. Abans, evidentment, jo en el meu llibre parlo de casos de corrupció des de l'edat mitjana. És evident que Franco no va inventar la corrupció i fins i tot seria una bobada, seria estúpid dir que Franco té la culpa de la corrupció que tenim ara. Però si volem entendre algunes coses, jo crec que farem bé mirant els orígens i el creixement urbanístic de la ciutat. Així, per exemple, també hi ha investigacions sobre l'etapa de l'alcalde Porcioles i determinats actuacions urbanístiques sobre Barcelona de la dictadura i en Madrid, absolutament per descomptat, en molts casos amb empreses que tenien en els seus consells d'administració testaferros de Franco i d'altres dirigents de la dictadura. Això ve de lluny, no? Diríem, el testaferro, la recalificació, la manipulació urbanística.
I això continua de manera quasi idèntica en el sistema democràtic. De fet, en un dels casos més coneguts i més sonat, però va ser un més, el que passa que tenia moltes singularitats. És el cas de Juan Guerra. Juan Guerra era això, era el que es diu un conseguidor. Ell anava pels ajuntaments, després d'entrevistar-se amb la tira d'empresaris en un despatx que l'havien posat d'estrangis en la delegació del govern, i ell aconseguia que els serveis que corresponguen es recalificaran d'un dia per altre per a beneficiar a les trames del món de la construcció. I així en la tira d'ajuntaments. I de fet, la corrupció urbanística està darrere de bona part del finançament dels partits polítics. Perquè és un tipus de corrupció que mou molts milions de pessetes abans i ja d'euro. No és el mateix contratar un mobiliari per a la Casa de la Cultura de l'Ajuntament. És a dir, construir tot un polígon industrial, tota una gran organització, això genera molts diners i, de fet, aquí a Catalunya tenim un dels casos que a mi més me fascinen, que escric en el llibre d'ell, que és el cas Pretòria. El cas Pretòria junta amb la mateixa banda destacats dirigents, no gent de quarta o quinta fila, destacats dirigents dels socialistes catalans i de Convergència. Tots en la mateixa banda, igual d'una que foren de partits diferents, a l'hora de repartir els diners, tots formaven part de la mateixa colla, no? De la mateixa colla. I tot també a través de manipulacions urbanístiques. I jo crec que en part això passa, i acabo amb la reflexió, perquè el nou sistema democràtic, la meva tesi, la meva opinió, és que no va tallar amb la corrupció que venia de la dictadura per moltes raons, perquè hi hagué moltes continuïtats de la dictadura cap a la democràcia. Jo parlo, per exemple, la gran quantitat de càrrecs públics del franquisme que van continuar en democràcia. La meitat dels últims, dels 50 últims ministres de Franco va continuar en política en democràcia. El primer Parlament democràtic tenia 110 parlamentaris que havien estat ministres, secretaris, directors generals i procuradors en cors del franquisme. Però atenció, que altres parts, molts continuaran en el PP. De fet, el PP tenia dels seus 7 fundadors, 6 ministres de Franco i el 7è era un director general. Però la majoria dels alcaldes franquistes de Catalunya que continuaran en democràcia, continuaran en Convergència, que això s'oblida sovint. No vull dir, òbviament, que van actuar com a franquistes en democràcia, però hi havia tota una cultura política que va tenir moltes continuïtats. I jo, hi ha una frase que m'agrada repetir perquè crec que s'ajusta a més a la meva percepció, que el nou sistema democràtic va assumir la corrupció que venia del règim anterior com un mal aprofitable. Si se tallava amb això, no es podria utilitzar, però si se mantenien les estructures de la legislació urbanística, del nomenament dels càrrecs, de la contractació pública, se podia utilitzar. I els fets provats de les sentències es diuen que es va utilitzar, a més d'una manera molt clara, perquè està provat que la corrupció, ja en els anys 80, va finançar campanyes electorals, va pagar seus de partits polítics, va provocar importants enriquiments personals, no? De Roldán és un cas també extrem, però n'hi hagueren molts altres casos com el de Roldán. I sobretot va ser una dinàmica que, com també apuntava Carlos, va condicionar molt l'activitat dels principals partits polítics. Un partit, pensem que és el cas Gürtel, que també normalitzem moltes coses, però que un dels principals partits del país, en aquell moment principal, tinga milions d'euros de diners negres en la caixa forta de la seu central, no me direu que això té pocs equivalents en Europa, això no és massa normal, no? Vull dir que la corrupció ha condicionat molt el funcionament dels partits polítics i ha perjudicat, no?, la credibilitat democràtica. Molt bé. Carlos, para cerrar, ¿ya quieres añadir alguna cosa? Sí. Yo quiero complementar las palabras de Ximo en un sentido. Cuando habla de los partidos políticos, a mí siempre me ha sorprendido que los partidos políticos, que naturalmente son reconocidos y legalizados a partir del momento del proceso de transición hacia la Constitución de 1978, que permite la celebración de las elecciones del 77, etc., en adelante. Bien, yo solamente quiero precisar algo que es inexplicable. Es inexplicable. Es decir, una ley de los partidos políticos, que son un instrumento fundamental de la participación de la vida de la ciudadanía y, en definitiva, de los miembros de esos partidos en la construcción del Estado y en la construcción de las instituciones y en el desarrollo, en definitiva, económico, puesto que son los que guían el país,
unos u otros, me refiero a los partidos, pero son los que guían el país y los que favorecen el desarrollo del país, no tienen una ley que los regule hasta el año 2002. Y yo me pregunto, ¿cómo puede ser que el instrumento fundamental de una democracia como son los partidos políticos, y así se ha reconocido en la Constitución, no tenga una ley que regule su funcionamiento hasta el año 2002? Ha pasado mucho tiempo desde el año 1978 de la Constitución, pero además esa ley de 2002 es cero, porque lo único que dice es que los partidos se ajusten a principios democráticos. No establece ningún régimen de control de desarrollo interno y externo para controlar la actividad de esos partidos políticos, salvo las cuentas que las hace el Tribunal de Cuentas. Y aquí añado y termino. ¿Cómo es posible que desde el principio se mantuviera como fuente de financiación de los partidos políticos a la banca? A la banca, que no solamente le otorgaba créditos, supongo que generosos, etcétera, a diferencia del resto de los ciudadanos, sino que además se permitía a algunos partidos condonarle las deudas. Condonar, como sabéis perfectamente, es perdonar una deuda, cosa que es inimaginable que haga la banca con cualquier ciudadano, por muy importante que sea. Y sin embargo, con los partidos se hacía, hasta el punto de que una ley de 2015 prohíbe que las entidades de crédito sigan condonando deudas a los partidos políticos del año 15, desde el año 1978. Por tanto, ahí ha habido una fuente de corrupción extraordinaria, porque ha habido una forma de obtener dinero prácticamente oculto, oscuro, que además tenía la ventaja de que, según la política que hiciera el partido tal o el partido cual, podía ser perdonado por el gobierno de turno. Lo cual es un reflejo, yo creo que clarísimo, de una de las fuentes de corrupción. Y termino. Yo me pregunto, ¿por qué en el Código Penal prácticamente no se habla de corrupción? El Código Penal vigente, ¿eh? Se habla de corrupción solamente para un concepto, la corrupción de los negocios. Ahí sí que hay un concepto de corrupción y un desarrollo relativo sobre los delitos cometidos en relación a la propiedad intelectual, industrial, etcétera, etcétera. Pero cuando habla de la función pública, el concepto corrupción no existe. Existen otros muchos términos para describir las conductas corruptas que están contenidas en el Código Penal, pero es significativo que el término corrupción se haya eludido en el campo más fundamental, que es en el tema del ejercicio de la función pública. Nada más. Muy bien. Ahora abriremos un turno de preguntas, un torn de preguntes, per si volen fer alguna i plantejar-la a qualsevol dels punts, en fi, dels autors que estan aquí presents. Hi ha alguna persona que vol fer alguna pregunta? Sí, Pedro? Bueno, gràcies. Bueno, potser no sigui adequat, però ara volen canviar la legislació de la corrupció, diguem, i de la financiació, i volen distingir entre aquells que s'enriqueixen personalment i aquells que ho fan en favor del seu partit o d'una altra entitat que sigui pública o que sigui benèfica o que sigui no sé com. I a mi em sembla que això no ho acabo de veure i m'agradaria saber l'opinió de juristes tan prestigiosos com els que estan aquí. Pots començar? Jo penso que com a regla general s'ha d'abordar sempre amb molta prudència o amb molta cautela qualsevol rebaixa de penes en l'àmbit de la corrupció. Com hem comentat abans, la corrupció és molt difícil de perseguir a nivell internacional, a nivell intern, tenim pocs instruments, no parlar massa tampoc de com estem els jutjats d'instrucció, no? Per a poder perseguir les causes de corrupció. Fan falta encara moltes mesures de creixement institucional i perdre ferramentes, instruments de sortida, a mi em sembla perillós. A partir d'ahir, la proposta que se'ns planteja,
Jo penso que té un problema d'enfocament, de concepció. Per analitzar qualsevol reforma penal, i això Miguel Ángel ho sap perquè hem debatut moltes voltes en associació d'aquestes coses, que tu has de fer un anàlisi criminològic o fas una reforma, que hi haurà una justificació de qualsevol tipus de delicte. Què és el que no ha funcionat o quines mancances hi ha en el codi que justifiquen aquesta reforma i per què. Que jo sàpiga, rebaixar la pena de malversació no n'ha precedit per cap anàlisi, per cap estudi, per cap referència, i a mi és notori, no, jo crec que no descobriré cap secret quina és la raó per la qual vol rebaixar-se i més a Barcelona, no cal que ho expliqui, veritat. Això és que els mateixos protagonistes ho diuen amb tota naturalitat. I me sembla fins i tot legítim, és a dir, que políticament se vulgui donar una solució a determinades seqüeles del procés, i jo crec que políticament, qui vulgui defensar o defensa, i la ciutadania en les urnes decideix si hi ha responsabilitat política o si s'ha encertat. Per exemple, el tema dels indults, com em preguntava, jo dic, bueno, és una decisió que correspon al govern, és una decisió extremadament política, un indult d'aquestes característiques, és un indult d'estat, i en les urnes la ciutadania decidirà si ho refrenda o no ho refrenda. Però clar, a mi em sembla clar que darrere d'això no hi ha una anàlisi realment sobre quina és la millor resposta penal als problemes de malversació, en absolut, no. Clar, a partir d'ahí tot es complica, perquè jo tinc clar que el tema del procés poden haver moltes interpretacions de què és el que ha suposat, però jo descartaria que el procés siga res equivalent al cas Gürtel, al cas del Sede o a tantíssims casos de corrupció. El procés és una altra cosa. El procés respon a dinàmiques de desobediència política empresa pels dirigents independentistes de manera oberta, i van decidir que anaven a desobeir unilateralment a l'Estat, això és públic i notori. És un conflicte constitucional, és, direm, un desafiament a l'ordenament constitucional perquè se vol trencar amb un Estat, però crec que no es pot encaixar en casos de corrupció. Per tant, buscar una fórmula per a desencallar alguns problemes del procés retocant i canviant delictes vinculats a la corrupció, que a mi això em sembla tremendament perillós perquè és difícil que pugui encaixar. Estem parlant de problemes que són molt diferents. Ahir m'entrevistava en els matis de TV3, ho explicava. Clar, fer una rebaixa de les condemnes és perillós perquè, sobretot, si es planteja com ha proposat Esquerra Republicana, es planteja rebaixar penes que avui estan de 2 a 6 anys de presó, per penes que van de 6 mesos a 3 anys. I atenció, el que importa sobretot és la part baixa de la pena, perquè si no n'hi ha agreujants, s'aplica la part baixa i és més habitual que no hi hagi agreujants perquè si que hi hagi qual cosa, determina fets entre ells del procés per descomptat, doncs passarien a la part baixa. Si demà torna Carles Puigdemont, doncs s'enfrontaria una pena de malversació probablement en la part baixa a 6 mesos i s'aprovés una reforma així per entendre's, no? I bé, jo entenc que es vulgui buscar una solució així per al cas del procés. Però clar, què passa amb els delictes que sí que són de corrupció, que són pel que està pensant realment el delicte de malversació? Pues clar, que es quedem amb uns instruments inferiors i que n'hi ha conductes que mereixen condemnes més fortes, conductes que al mínim agreujant, diríem, vagin a un ingrés en presó, perquè al final estem endurint contínuament el codi penal per a castigar, per a criminalitzar la pobresa, no s'enganyem, per a castigar l'exclusió social de marginalitat i només es rebaixen les penes, diríem, als més poderosos de la societat, de línies generals, no? Només hi ha reformes, diríem, que van cap avall en altres tipus de casos, que jo deia en TV3. Anem a imaginar, segurament això no passarà aquí al nostre país, però anem a imaginar que un govern ara posa en marxa una policia patriòtica, que es posa a investigar a enemics polítics per a poder matxacar-los i per a poder generar-los proves falses. Això no passa mai aquí, veritat? No passarà mai, suposo, no passarà mai. Però imagina què passa això. Això avui està castigat a una pena concreta. Això és malversació. Si es rebaixa el cas Kitchen, que és el que esteu pensant, o en part dels fets són anteriors a la reforma del 2015, però a partir d'ara, conductes així tindran una pena molt més benigna. Està justificat criminològicament per aquests casos o per altres equivalents quan s'usen els fons públics, encara que no hi hagi enriquiment personal, perquè en el cas Kitchen, en aquests casos concrets, el que s'ha fet és posar agents de les forces de seguretat a una finalitat que no té res a veure amb la funció pública. No? Està justificat
des de la perspectiva de la persecució de la corrupció, rebaixar penes. Diu, home, no hi ha ni de lucre, però el bé jurídic protegit, que és la integritat dels pressupostos públics, entre altres qüestions, igual de mal li fas quan gastes diners en qüestions com les que estic dient, o moltes altres, que quan algú s'emporta aquests diners. I en conclusió, jo el que veig és que no hi ha una justificació suficient per a mi per a rebaixar les penes de la malversació, i si es vol intervenir en qüestions del procés, jo penso que la via més proporcionada és l'indult, igual que s'ha fet en el cas de Junqueras i altres dirigents. Si es considera que la sentència del Tribunal Suprem, que és una sentència opinada en la malversació perquè no va arribar a materialitzar-se, només es va comptar una despesa, és una cosa discutible. Si es considera que la resolució és excessivament dura, que per raons d'equitat no està justificada, jo penso que el que cal és analitzar el fet concret del procés i acordar l'indult i assumir la responsabilitat política d'explicar-ho, no? Igual que s'ha fet en l'indult a Junqueras i altres dirigents. Però retocar en tot el capítol dels delictes de malversació, amb totes les conseqüències que pot tenir, jo ho veig desproporcionat, absolutament. És com matar mosques a canonades, que diem al País Valencià, això es diu a Catalunya també. I crec que no té una justificació proporcionada suficient. No sé, Carlos, com ho veurà, però suposo que no ho veurà massa simpatia, tampoc, la reforma, m'imagino. No. ¿Se me oye? Sí. Sí, sí, ¿está bien? Se oye. Comparto totalmente lo que acaba de decir Chivo, por supuesto, pero yo iría más lejos. Yo lo siento mucho, pero ya que tengo la ocasión de decirlo en público, lo he dicho por escrito, está publicado en un libro que se publicó el año 2018, un año después de la derrota del procés, que es como yo le llamaría, que se llama Cataluña, mitos y resistencia. En ese artículo, en ese libro que escribo sobre Cataluña a lo largo de los años previos al 17, los años, y el año inmediatamente posterior, pero sobre todo los años previos, porque parece que nos hemos olvidado, o la sociedad se ha olvidado de lo que significó el periodo previo al 17. Porque no olvidemos que eso se inicia en enero de 2012, cuando se firma el primer manifiesto a favor de la independencia de Cataluña con toda claridad. Y a partir de ahí hay una suma de decisiones y de órganos creados por las autoridades catalanas para preparar el proceso independentista y la ruptura con el Estado español para crear un Estado catalán independiente. Esta es la realidad. Yo lo siento mucho, pero lo digo porque así lo he escrito y así lo pienso. Es decir, cuando tenían que haber sido condenados por un delito de rebelión y no de sedición, porque es lo que hicieron, crearon una auténtica infraestructura de Estado. Desplegaron por toda Europa un conjunto de embajadas enormes, representantes del poder autonómico de Cataluña, que ya ellos lo pensaban como poder propio e independiente del Estado español. Yo pienso que proceder ahora con esta ligereza a estas medidas, aparte de los indultos que ya se concedieron, que yo también discutí en su momento, pienso que me parece excesivo y de una frivolidad absoluta. Porque al rebajar las penas de los delitos de malversación, se está favoreciendo, como ha dicho ya Chimo, la corrupción que viene detrás y que seguirá viniendo, pero con una ventaja, que la corrupción podrá ser más amplia porque la respuesta penal es más leve, es prácticamente inexistente según el tribunal que te encuentres y que aplique esa norma. Por tanto, me parece que es un error mayúsculo que además se suma a algo mucho más grave. Vamos a ver, en la ley 7 de 2017, que se aprueba el 11 de septiembre, creo que es el 11 o el 8 de septiembre, no me acuerdo, de 2017, por la que se crea lo que se llama la Ley Fundacional de la República, es lo que se dice, y ya se habla prácticamente en esa ley de la creación de un Estado independiente del Estado español, etc. Hay una norma en esa ley que fue declarada
inconstitucional y nula por el Tribunal Constitucional en una sentencia del 17 de noviembre de ese mismo año 2017, inconstitucional y nula. Pues ahí hay un artículo que de una manera o de otra lo está aplicando el gobierno actual, que decía, esa ley, se procederá a la anulación, o no sé qué otro concepto utiliza, de todas las sentencias dictadas contra los dirigentes o responsables del proceso independentista que llevará Cataluña a ser un Estado independiente y no sé qué más. Con lo cual, resulta chocante que el gobierno de España actual esté aplicando la norma de una ley aprobada en el Parlamento de Cataluña en septiembre del 17 y que fue declarada inconstitucional y nula por el Tribunal Constitucional. ¿Hasta cuándo vamos a llegar a estos límites? Absolutamente inconcebible en un Estado democrático que se esté aplicando una norma de una ley que se aprobó en septiembre del 17 en plena euforia independentista. Me parece inconcebible todo lo que está ocurriendo y espero que alguna vez se den cuenta de algo, pero yo creo que no se van a dar cuenta de nada porque tienen un afán de llegar a un proceso de supuesta armonía que ya hoy lo están subvirtiendo, porque ya están hablando del referéndum por la independencia. Ya hoy están hablando del referéndum por la independencia y la mayoría, que si debe ser del 55,5%, etcétera, etcétera. Hoy ya han entrado en una especie de utrunaré café, pero en la línea que marcará el futuro según las circunstancias históricas que presida este proceso. Nada más, gracias. Tienes la palabra. Hola, ¿se me escucha? Sí. Enhorabuena a esta reunión de tres juristas importantes. Yo soy Juan Muel, ingeniero de caminos. Entonces, quiero traer un respecto al independentismo. Mientras el río Ebro siga fluyendo, es imposible separar Cataluña de España. O sea, nunca se dará el agua. Entonces, sin agua no hay nada que hacer. Se va a dar mucho el coñazo, se dará la paliza, pero mientras el Ebro siga trayendo agua desde Reynosa hasta la isla de Buda, no va a haber, nos unen a los valencianos, maños, riojanos, o sea que esta es la aportación que yo quiero traer de un poco de paz. En segundo lugar, quiero decir que el tema que ha planteado Carlos sobre las leyes de partidos políticos del 2002, quiero añadir que la ley de funcionarios, que juramos cumplir y hacer cumplir la Constitución, que eso en muchos colegios de abogados ni se jura, porque aquí no hay que jurar, es que cumplirán los estatutos del colegio. Pues bien, la ley de funcionarios viene desde el 64, pasando por una cosa que hizo tu compañero Moscoso en el 84, que no hizo nada de ley de medidas urgentes, pasa al 2007, que la hace Jordi, que es de Castellón, Jordi Sevilla. Jordi Sevilla, después de 40 años sin ley de funcionarios, en que se cumple. O sea, la primera cosa que tiene que saber el funcionario es que la vida es servicio, como le dice la Biblia, y el servicio. Y si te separan del servicio, tú ya estás apartado y excomulgado del paraíso terrenal. Entonces, la autoridad corrupta, o dictatorial, o autoritaria, se otorga la posibilidad de separar de servicio. Total, una de las razones por las cuales los funcionarios miran hacia otra parte y nadie se entera de la corrupción, porque sabe que si denuncia, va a ir, le va a costar muy caro, como le ha costado a Carlos Jiménez, que le deportaron a Huesca porque denunció a un señor que vendía mal el aceite. O al juez Garzón, o a mí mismo, que a mí me separaron de servicio. Pero es que lo gordo, es que el Ibsen, en 1882, ya habló de un enemigo del pueblo. O sea, que Miguel Ángel, Chimo y Carlos, sois enemigos del pueblo, porque denunciáis la verdad. ¿Enemigo del pueblo qué es? El doctor Stockmann le dice a su hermano, que es el alcalde cacique,
oye hermanito, he detectado que tu curtidora contamina las aguas del río y el balneario, y hay que cerrar el pueblo, o cierran la curtidora o nos morimos todos. Pues le dice el hermanito, que es el cacique, oye hermanito, como hagas eso, tú y tu hija os vais del pueblo. Y entonces, y además voy a convocar una asamblea de pueblo. Convoca la asamblea del pueblo y todo el mundo aclama la corrupción y quieren seguir viviendo. Entonces, eso está escrito en 1882 y no he visto en ningún libro de corrupción que se saque, te lo brindo, como el apóstol, el doctor Stockman, que aquí tenemos un doctor Bardají, que es el tío de este que le han dado el nombre, de un fiscal anticorrupción, sobrino del doctor Bardají, Viada Bardají. Viada, que era con esto, no pudo hacer nada por su tío. Era el delegado de Sanidad en Tarragona y le apartaron. Y Viada, que ahora le acaban de dar el premio de no hay derecho, pues no pudo hacer nada. Pues si un fiscal no pudo hacer nada, imagínate, que a dónde quiero ir, Miguel Ángel, que apoyéis a los whistleblowers, a los alertadores. Y todo esto que está montando el gobierno deja en pelotas al que denuncia. ¿Quién va a denunciar si sabe que lo van a machacar? Entonces, y si se premia al corrupto y al que denuncia, se le separa de servicio a perpetuidad. Y todas las oposiciones de España excluyen al separado de servicio. Yo no sé si en tu urbanismo excluís a los separados de servicio y no pueden ser esto, pero los abogados del Estado, los letrados, todas las oposiciones de España son nulas porque excluyen al separado de servicio. Muchas gracias. Gracias. ¿Puedes pasar la última pregunta? Ya, por favor. Gracias. Jo voldria canviar una mica i incidir més en el terme, en el concepte de qualitat institucional. Estem tots d'acord que més qualitat institucional, menys corrupció, i que els països amb més qualitat institucional doncs tenen menys corrupció. Ha sortit el cas paradigmàtic de Dinamarca i dels països nòrdics. I voldria incidir en això. Quines serien mesures clau per millorar la qualitat institucional al nostre país? Qui hauria de posar-les en marxa? Com ho hem de fer? Per on hem de començar? Perquè està clar que hem d'anar a millorar, a enfortir les institucions. Per tant, per on comencem? Sí, seria una última intervenció ja? Una última intervenció. Bueno, intentant juntar, no?, les dues últimes intervencions, però de partida, però no deixa cap dubte sobre la meva postura personal, el tema del procés, és a dir, que no sigui corrupció no vol dir que no sigui un problema, i que sí que jo penso que s'ha de resoldre, i a mi em sembla positiu que això se resolga en l'àmbit de la política dintre de l'ordenament jurídic. Per a mi, personalment, que es faci un referèndum, si es fa dins de l'ordenament jurídic, a mi em sembla perfecte. Igual que es va fer a Canadà, on crec que el Tribunal Suprem de Canadà va actuar amb una perspectiva molt més ampla del que ha fet, per exemple, aquí el Tribunal Constitucional, que crec que són els responsables del conjunt del conflicte. Tant de bo, les institucions de conjunt, el Quebec i la resta del Canadà, com aquí les de Catalunya, les d'aquí haguessin actuat amb l'amplitud de mires, amb allà, o en el cas de Regne Unit i Escòcia, d'alguna manera. D'alguna manera, jo penso que a mi el que em preocupa és que es facin activitats unilaterals en contra de l'estat de dret. Això, a mi, com a jurista, igual per de formació professional, a mi això em preocupa més, però a partir d'ahir, una vegada està el conflicte conforme està, soc comprensiu en la línia que es poden buscar solucions per a portar el conflicte a l'àmbit de l'estat de dret i a l'àmbit del debat polític, però penso que la rebaixa del delicte de malversació és una mala solució. La meva impressió és que és una mala solució i que tindrà efectes molt negatius, almenys en una qüestió que a mi em preocupa especialment, com és la resposta penal, els delictes de corrupció. Bé, sobre el que comentava abans, jo soc molt fan d'Ibsen perquè ell era noruec, però de l'època en què Noruega era Dinamarca i estrenava les seues obres, entre ells un enemic del poble, Fonkefilde, a Copenhague, i estava sobre Copenhague. N'hi ha una frase que m'agrada molt d'un enemic del poble que diu precisament això, diu, la persona més poderosa del món és aquella que està sola. Encara que acaben tirant pedres contra el poble, contra la casa del doctor, si ell pot reflexionar lliurement des de la seva independència i de la capacitat de saber aïllar-se
intentar veure la veritat sense cap tipus de pressió, bueno, és l'actuació més honesta de tot intel·lectual, no? De no deixar-se portar per les pedrades i intentar trobar la seva pròpia veritat i traslladar-la, no? A la societat. I això va a la línia dels problemes de les mesures a portar que tu comentaves, no? Jo crec que una cosa fonamental és protegir ja d'una punyetera de gas denunciants de corrupció. Que hi havia una directiva europea que ens obligava, no ens demanava per favor ni suggeria, ens obligava a tenir una llei de protecció dels denunciants en desembre del 2021. Estem en desembre del 2022 i ja veurem. Però siguin sin responder-la. Si algun dia la tenim, espero que sí, els primers esborranys no m'entusiasmen especialment. Però és un dels meus problemes. Perquè com és possible que s'hagin traslladat milers de milions d'euros sense pràcticament hagin hagut denúncies internes? És possible pensar que els funcionaris, els càrrecs de l'administració, no hagin vist res del que passava? És evident que ho sabien moltíssims. Perquè tenen ser separats. Però és molt difícil denunciar això, perquè és notori que aquells que s'han atrevit a actuar contra la corrupció a dintre de l'administració pública, però fins i tot els jutges instructors, que tots coneguem, a Luis Mangrano, a Marino Barbero, a José Ricardo de Prada, no? El mateix Pablo Ruz, tots els jutges instructors, igual que els funcionaris que han atrevit a denunciar la corrupció, han tingut greus perjudicis, greus problemes. Per això és important, una mesura és importantíssima. Hem de professionalitzar l'alta... Per favor, acabem. Marino Barbero era magistrat del Suprem. Sí, va dimitir un cas únic d'un jutge del Suprem que va dimitir del càrrec perquè no va suportar les pressions que va tenir per investigar el cas Figueres. Una altra mesura important, jo penso que hem de professionalitzar l'alta administració. L'estat espanyol té una singularitat molt especial. Tenim, segons els estudis, els que ho han sumat i ho han analitzat, prop de 100.000 càrrecs de confiança als càrrecs de les administracions i càrrecs de designació directa. En l'administració central, l'autonòmica, la provincial, la municipal, en empreses públics, en fundacions institucionals, en empreses mixtes. Això no té equivalents tampoc en altres països europeus. Canvia un govern municipal o general, van tots fora i el que entra posa els seus en espais on seria essencial que n'hi haguessin tècnics independents i imparcials. Jo entenc que alguns càrrecs de finançament directe són necessaris, evidentment, però bé, entre que hi hagi alguns i que hi hagi prop de 100.000, doncs és evident que tots sabem que quan entra el govern el primer que fa és col·locar a la tira de càrrecs de confiança, que tots sabem que en gran part el que fan no és un treball a favor de l'administració pública, sinó fa un treball bàsicament de comissaris polítics i un treball especialment partidista en llocs on tenia que hi haurà persones expertes, imparcials, independents, professionals, reals, controlant possibles casos de corrupció. Penso que hem d'incrementar els mecanismes de transparència. Tenim una llei que és molt insuficient. Crec que es pot millorar molt en aquest àmbit. I el que apuntava en tota la raó, Carlos, necessitem una autèntica llei de partits polítics, on s'establisquen mesures internes de control, sobretot en l'àmbit econòmic, i que garanteixen que hi hagi més democràcia interna en els partits. Perquè tots sabem que la concentració de poder, l'opacitat en la gestió de les tesoreries i les dinàmiques que dificulten a la militància de base el control del que fa el partit, afavoreixen tremendament la corrupció. I en la mesura en què no millorem tota la nostra arquitectura institucional, doncs podem donar això, la culpa a la sangria, a la paella o a la migdiada, però em sembla que faríem bé encetar totes aquestes reformes. Molt bé, gràcies. Gràcies a els ponents aquí, autors dels seus escrits, llibres que s'han fet reflexionar, que han fet algunes reflexions. Per nosaltres són totes positives perquè ens permeten precisament abundar més en això i espero que per vostès també hagin estat de la mateixa manera. Ara els convidem amb una copa de cava per Nadal i per commemorar també el Dia de la Lluita, que almenys hi ha un interès en les persones que hi ha aquí. Moltes gràcies. Gracias.